El darrer pont de l'any ha deixat excel·lents xifres d'ocupació a la nostra comarca. En esta ocasió, la competència de les estacions d'esquí no ens ha restat turisme. Les entrades de visites divendres i dissabte es van comparar per moments en alguns dies de Pasqua. El comerç i la restauració va haver de treballar de valent en el pont de la Constitució. Forcall ha reunit a les associacions i col·lectius del poble en la ja tradicional fireta que inaugura les festes nadalenques en esta població. Des de la unitat de respir als organitzadors de l'aplec, tots van posar la seva molleta per a estrenar el mes de Nadal amb germanor i harmonia. Vilafranca ja llueix ben bonica amb tota l'ornamentació nadalenca. El grup local La Xalera va acompanyar els veïns en el recorregut de llums i ornaments que ha impulsat el comerç de la localitat. Els més menuts també van poder enviar la seva carta als Reis, ja que alguns emissaris de les Majestats s'han avançat enguany a la comitiva per anar avançant feina. Morella agraeix tot el suport rebut per tantes i tantes associacions, institucions i veïns de tot arreu en la campanya de Ferrero Rocher. Tot i no resultar finalistes, des de l'Ajuntament de Morella es valora molt positivament la repercussió que la campanya ha tingut en els mitjans de comunicació i xarxes socials, donat a conèixer imatges ben boniques de la ciutat. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimarts 10 de desembre. Comencem! Content el sector turisme del darrer pont de l'any. Bona ocupació i milers de visites diurnes han omplert els nostres carrers i monuments entre la Constitució i la Puríssima. El pont de la Constitució ha apropat una gran quantitat de visitants a la nostra comarca. Morella ho notava amb l'elevat nombre de vehicles que aparcaven al pàrquing de l'Alameda o a l'afluència de gent pels carrers de la localitat. El pont, és veritat que al caure en divendres, dissabte i diumenge, doncs és un pont dels bons, no? Dels que la gent sí que aprofita per així, i este doncs va ser molt bo, vull dir, els establiments, tant hotel, restaurant, comerços, vull dir, van treballar al 100%, crec que inclús si haguem pogut donar més abast, doncs més s'haguerin hagut, i bueno, inclús d'ací, des de l'oficina de turisme, doncs Judit ens comentava que com a pico va ser de més visitants va ser el divendres, però que els altres dos dies va continuar en moltíssima afluència de gent. El bon oratge i les múltiples activitats que se celebraven van atraure a un nombrós públic que podia disfrutar de l'encesa de les llums i altres actes. És veritat que damunt hi havia activitats i coses per a tots els gustos i de totes les maneres. No? Bueno, van començar en l'encesa de les llums, cosa que va ser pues a lo millor una manera també de que hi hagi la gent, de que la gent ja arribara el dijous. Va ser algo bueno, pues en moltíssima gent, encara que el temps no acompanyava molt, però és veritat que van participar molt. Bueno, agrair des d'ací també als meus companys de Sèdmico, perquè un any més pues van organitzar el sopar, el van fer, el van servir i crec que ho van vendre bueno, tot, o sigui que molt bé per ells. Després d'això pues també està la pujada vertical al castell, està la desfilada de segon de batxillerat, els diferents concerts, vull dir que a part de l'afluència de turisme, pues damunt també teníem una sèrie d'activitats en les que també donava perquè hi haguera més gent encara. O sigui, molt bé, i crec que tot va anar molt bé. Ja que aquest dilluns era festiu en diverses comunitats autònomes, l'oficina de turisme i altres serveis van estar oberts al públic encara que el castell va haver de tancar per les fortes ratxes de vent. Forcall ha estrenat els Nadals en la Fireta, on les associacions del poble informen de les seves activitats i ens mostren les seves propostes. Forcall ha gaudit de la seva Fireta de Nadal, una iniciativa impulsada per l'Ajuntament de la localitat amb la col·laboració de les diferents associacions del poble. L'objectiu és juntar els veïns de la població i els que viuen fora per a fer ambient de cara a les festes nadalenques. L'Ajuntament i l'associació La Forca impulsen aquesta activitat que compta amb espais per a grans i per a menuts. La Fireta de Nadal ja fa uns quants anys que l'estem fent
és una activitat que se promou des de l'Ajuntament i des de l'associació La Forca, i el que intenta és pues, això, fer ambient en el Pont de la Puríssima, en una fireta nadalenca, i també pues, la implicació i la participació de les associacions del poble, que com heu vist pues, estan pràcticament representats tots els col·lectius. Està el que és l'actuació de trobadorets, sempre intentem fer una actuació musical per tal de donar un poc més d'ambient, i després pues, també hi ha tallers i hi ha xocolatada per als xiquets. Diverses associacions del poble tenen muntada la seva paradeta al pavelló de festes de Forcall. La unitat de Respira ha aprofitat per exposar tot el treball que desenvolupen. És una exposició per ensenyar al poble pues, tot el que fem i el que arribem a fer, i el bé que ens ho passem, i totes les activitats que abarquem moltes coses. A l'exposició han ficat moltes figuretes, moltes lletretes. A part d'això, pues, també han fet quadros en unes fulles molt guapes, que són encantadores. I sort a la Cristina, que la Cristina és lo todo. També hi ha lloc per a que grups d'amics porten a la fireta el que fan en el seu temps de lleure, com l'associació Lo Molí. Nosaltres som Lo Molí i som tres amigues d'ací de Forcall i venem el que fem. Pues una fa molt de ganxillo i hi ha dos més que fem molt de cosir. I ens hem ajuntat perquè és la nostra afició. El pont de la Constitució i concretament esta fireta són un bon moment perquè els forcallans que viuen fora agafen un altre cop contacte amb els veïns i amics de cara a les festes de Nadal. Des de que se va iniciar la fira de Nadal, nosaltres col·laborem en les coses que se fan al poble i ens van demanar si podíem participar a la fira. I com que en algun temps la colònia ja havia fet coses pa xiquets de redaccions i dibuixos, vam pensar que la fira era una manera de continuar la mateixa història, de fer una cosa per xiquets, d'una manera lúdica, i vull dir, perquè ells se distraguen i participen una miqueta de la festa i de tota la història. El pròxim aplec dels ports es celebra en esta localitat de la comarca i des de la comissió organitzadora també han tingut una paradeta en esta fireta de Nadal. Fent la fireta de Nadal i mos van dir si volíem ficar paradeta des de l'aplec, i pues, aprofitem per vendre el merchandatge que tenim fins ara. No res, no és molta cosa, però clauers, pulseres, imants, pegatines, el que hem fet fins al moment. La Fira de Nadal va comptar també amb l'actuació del grup Trobadorets per amenitzar la vesprada als més menuts. Forcall ja prepara les festes de Nadal amb aquesta fireta, amb l'objectiu que grans i menuts, veïns i amics puguen fer ambient de cara a aquestes dates tan assenyalades. Les llums de Nadal ja llueixen a Vilafranca. Una cercavila amenitzada per la xalera va servir per a estrenar la decoració nadalenca. A la comarca dels Ports, molts municipis ja tenen les llums de Nadal instal·lades. Gran part van aprofitar el pont de desembre per fer la festa de l'encesa de les llums. Les fórmules són diverses. Alguns pobles opten per anar canviant els elements nadalencs i d'altres per repetir-los, com és el cas de Vilafranca, que des de fa anys compta amb una gran il·luminació. I per tal d'aprofitar-ho, des de l'Espai de Comerç, enguany es va organitzar un esdeveniment perquè xiquets i adults pogueren gaudir d'una vesprada en família, on les llums van ser les protagonistes. Aquest any que tenim una novetat que des de l'Espai de Comerç i l'Ajuntament conjuntament, des de la Regidoria de Comerç i Turisme, es va decidir, es van reunir i van pensar pues, de fer el cap de setmana, ja que és pont, el d'avui dia 6, pues, fer l'encesa de tot l'alumbrat que fiquem pues, tots aquests últims anys en Nadal. Així, divendres a la vesprada, menuts i grans es van endinsar en la cercavila amenitzada per la xalera, des de la plaça de Bous fins a la plaça d'en Blasc, on el patge reial esperava als xiquets i xiquetes perquè li entregaren les cartes per als Reis Mags.
aquest any pues, hem decidit que vinga també un dels pajes dels Reis Mags perquè pues, tots els xiquets que puguen vindre així, ara en un cercavila que ens farà la xalera, pues, puguen vindre a portar la carta dels Reis Mags al paje perquè es la faci arribar i després pues, l'Espai de Comerç també ha preparat una xocolatada i també uns regals perquè tota la gent que vulgui col·laborar fent-se una foto amb el nostre nou fotocol que ha preparat l'Espai de Comerç de calces blaves, pues, puga tindre aquest regalet i puga penjar i pujar totes aquestes fotografies que es facen en el fotocol en els seus Facebooks. Esperem que, bueno, que l'any que ve pues, també puguem fer una altra vegada l'encesa i que avui pues, els xiquets i xiquetes de Vilafranca i que vinguin també la gent que vingui de Pont pues, puga disfrutar d'esta encesa i passar-se-ho bé en el momentet este amb la cercavila i amb tots els regals que fa l'Espai de Comerç. L'Ajuntament de Vilafranca, juntament amb l'Associació Vilafranca Espai de Comerç, han estat els encarregats d'organitzar la primera encesa oficial de les festes nadalenques, que tancava amb una xocolatada i un divertit fotocol de calces blaves. Tots els que van pujar la seva foto a les xarxes socials van poder participar en el sorteig de lots de productes oferits pels comerços locals. Amb aquesta iniciativa es pretén alhora potenciar el comerç local. Aquests dies de pont, els majorals de Sant Antoni de Morella també han aprofitat per a fer alguns dels amaniments d'aquesta celebració. Durant el cap de setmana s'han encarregat de l'elaboració de la confitura de carabassa per a les ferradures. Els majorals de Sant Antoni de Morella ja han fet la confitura de carabassa que tindran dins les típiques ferradures, tant les del Boreo de Reis, que aquest any serà el dia 4 de gener, com les de la festivitat del foc, que arribarà entre el 17 i el 19 de gener. En un dia de treballar, però també de molta festa, els majorals han fet uns 170 quilos de confitura. Avui hem començat pront, hem quedat a les 8 del matí per preparar la confitura. Ahir ja la vam tallar i la vam amanir, vam fer la mescla i tot això, i avui ja només calia més que coure-la. I com vam ja fer una prova fa uns dies, doncs ja sabíem més o menys quan ens costaria de fer-ho, quantes calderes havíem d'amanir, i la veritat és que bé, ho hem pres a primera hora, i han fet doncs, uns 170 quilos de carbassa, en la seva mel, el seu sucre, tot mescladet, i ahir a regirar i avant. Fer aquesta dolça pasta comporta una feina de molts mesos, des de la sembra de les carabasses, que aquest any no els ha eixit massa bé, fins al que estan fent durant estos dies, tallant la carabassa i bollint-la a poc en moltes olles a foc lent. Ja vam començar sembrant-les. El que nosaltres no vam tindre molta sort i vam venir molt poquetes, però bueno, sempre hi ha gent que te'n dona i que això després les has d'anar triant, unes estan més verdes, les altres estan més madures, agarrem sempre les més madures, se tallen en una màquina, se fan a rodanxes, després se pelen i després les talles més o menys de la mateixa mida perquè quan les poses a coure pues que se cogui tot uniforme. I d'una vegada ho deixes ja la carbassa tota tallada i preparada, li poses el sucre, li poses la mel, ho deixes en repòs unes hores i avui la feina que ens toca a ella era de coula i, bueno, i anar regirant i també el mateix, pues, costa un rato i quan ja es comença a estar espesseta pues, ha d'estar al seu punt, que no, el que fèiem era provar-ho en la cullera, quan voltes la cullera cap per avall i ja no té cau, doncs ja està en el punt que nosaltres creiem que toque. El següent pas és fer la pasta, que es farà en dues vegades per a tindre-ho tot amanit el més recent possible, tant per al Boreo com per als dies de Sant Antoni. Ara ja tenim la confitura, creiem que ne tindrem prou, de totes formes encara ens queden carbasses, les guardarem per si en cas n'han de fer més. Ens queda este cada setmana que ve, que encara traurem a passeig el bou i l'altre i anem preparant ja la brosta i el maio i aquestes coses. I la pasta la farem el dia 29 de desembre. Ahir farem la primera pasta que preparem pel Boreo. El Boreo serà el dia 4 de gener, que serà quan farem el sorteo de Chiquitón i de Moronda. I la segona pasta la farem el 12 de gener, ja després de l'entrada de la brosta. El dia del Boreo de Reis se sortejarà el bou Chiquitón i la gorrina Moronda. Tant aquest sorteig com la festivitat del 4 de gener són per a recaptar fons per a poder realitzar el Sant Antoni amb el màxim nombre possible d'actes i celebracions per a que un any més la festivitat segueixi endavant. L'Ajuntament de Morella ha volgut agrair a tots la seva complicitat en la campanya dels 30 anys de Ferrero. Al final no s'ha aconseguit acollir les campanades, però el que sí que ens ha deixat ha estat una gran repercussió mediàtica que bé anirà. Lamentablement, Morella no ha pogut passar a la final en aquesta promoció, en aquest concurs que fa Ferrero Rocher,
Però des d'ací, bueno, des de l'Ajuntament, sí que volem agrair a totes les associacions, a totes les entitats, a altres institucions que ens han apoyat en aquesta promoció. Crec que aquest tipus de promocions, aquest tipus de concursos sempre són positius. Evidentment, tots volem guanyar i tots volem arribar a la final, però també hem de ser conscients que, com ja vam dir al principi, estàvem competint els millors i, per tant, pues, la competició seria dura. Ara és moment també de desitjar sort als dos guanyadors, però, com dic, des d'ací, pues, agrair a tota la gent que ens ha donat suport en aquesta difusió impressionant que s'ha donat a través de les xarxes socials, a través dels mitjans de comunicació. Crec que l'impacte sempre és positiu i també, pues, el que diem, no? Que això per si soles ni Morella ni cap poble, pues, ho podria aconseguir, i d'una o altra manera, tot i que no haguem arribat a la final, pues, bueno, sí que hem donat a conèixer més la nostra ciutat i, a més, pues, en una imatge crec que molt positiva, no? Per tant, pues, com dic, reiterar l'agraïment. I bueno, una altra vegada serà i estarem preparats, no? en nous projectes, i sempre se depèn, pues, de totes aquestes promocions i tal com ha anat. Perquè, com dic, jo me quedo en la part positiva, no? En que evidentment tots volíem guanyar, però la part positiva que té, pues, és la resposta, el suport i la promoció que s'ha fet. En temps d'esports, avui futbol base. Tots els resultats del cap de setmana els té Joan Milian. Bon dia, Joan. Hola, Alba. El Renomar Esports no descansa per festa i encara que en altres modalitats de la Lliga ha parat este pont, les de futbol base han transcorregut en total normalitat. En categoria juvenil, Cabanes 2, els Ports 1. Gol de Juan Pablo al minut 30, insuficient per derrotar l'equip local, que deixa en una vuitena posició de la classificació l'equip dels Ports. L'equip cadet guanyava el Pla de Mitjuny 3-1 contra el Benicens el passat dissabte amb un gol d'Enric Montfort i dos de Ferran Segura, que Ferran ara mateix està desè classificat en la competició individual de golejadors amb 7 gols. En categoria infantil, el Renomar Esports perdia 1-4 contra el Benicense amb un únic gol de Jesús Roda, al final d'un partit clarament dominat per l'equip de Benicàssim. Així tot, l'equip infantil continua a la part més alta de la classificació general en una quarta posició. La Levia perdia 5-1 contra el Vinaròs amb un únic gol d'Ivan Sabater. En canvi, la Levi B guanyava 3-2 contra el Benicense al Cerrito amb dos gols de Saúl i un de David Montfort, que David ara mateix ha setè classificat en la competició individual amb 12 gols. La Levi C guanyava el Cerrito dissabte 6-5 front a l'Onda amb dos gols de Fèlix, dos de Pol i un per part d'Eric, Pau i Gabriel. Els Benjamins també van guanyar divendres a Borriol 2-7 amb gols de Gorka, Constantín, Marcos, Ivan i Àlex, en un equip que aquesta temporada porta molt bona ratxa, anotant una segona posició en aquesta classificació general amb una única derrota. Per últim, ja els prebenjamins guanyaven front al Sant Pedro 2-3 amb un gol d'Enzo i dos de Bruno, segon classificat de la classificació individual amb 22 gols. Cap de setmana, com veieu, molt positiu per al Renomar Esports, amb 5 victòries i 3 derrotes. Gràcies, Joan. Abans d'acabar, dues qüestions. Per una banda, avisar-los que des d'avui fins al 20 de desembre la carretera de la Mata Olocau estarà tallada al trànsit per obres. Per altra part, este dimecres es celebra el ple extraordinari de la Mancomunitat Comarcal Els Ports a la Mata. En l'ordre del dia, temes destacats com la reincorporació a l'ens comarcal dels pobles de Portell, Sorita, Palanques, Castellfort i Ares. També es tractarà del projecte experimental de la xarxa comarcal de centres d'iniciatives empresarials, el funcionament dels serveis socials, així com el procediment d'avaluació de les situacions de risc, seran altres dels punts que es tractaran en aquest plenari que dimecres vesprada acollirà l'Ajuntament de la Mata. I fins ací apleguem avui. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents que és notícia als esports són l'Esport Ràdio Cadena Ser al 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este dilluns els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 10 graus i mínima de 4,2 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 9,4 graus i una mínima la matinada de dilluns a dimarts de 4,2 graus.
A Cintorres, temperatura màxima de 9,7 graus i mínima la passada matinada de 4,3 graus. A Portell, temperatura màxima de 9,7 graus i mínima de 4,8 graus. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima d'11,4 graus i mínima de 7,2 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 5,8 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 1,3 graus. Per dimecres s'espera una jornada amb intervals de núvols mitjans i alts, tendint a poc nuvolós, temperatures amb pocs canvis, vents de component oest moderat amb intervals de forts. Dijous s'espera un dia nuvolós amb alguna precipitació escassa a la vesprada. Les temperatures tan mínimes com màximes no presentaran canvis importants.